Arriba l'hora de la veritat, o una de les moltes hores de la veritat que tenim en aquest carrer Major, que transitem pel Camp de Tarragona cada tarda de dilluns a divendres i de 4 a 7. Arriba l'hora de desvelar el trivial que hem plantejat a les 4 quan hem començat el programa. Va, saludem de nou a la nostra companya de Ràdio L'Hospitalet de l'Infant, Iri Rodríguez. Bona tarda una altra vegada. Bona tarda. Escolta, la pregunta d'avui hem dit que era fàcil, que era assequible, que era senzilleta. Jo penso que tothom sap de què estem parlant. Tu creus que l'Eric Rosique sabrà per on van els trets avui? Home, jo crec que sí, que ho sap de sobre. Tu creus que sí, que ho sap de sobre? Doncs va, que ens aturem als estudis de BXC Ràdio, que allí tenim el nostre company, Eric Rosique. Eric, bona tarda, bon dijous. Molt bon dijous, molt bona tarda, Eduard. Escolta, t'has salvat avui, eh? De competir el trivial. No el trivial, el trivial sí que juga. T'has salvat de la prova de català, del joc que ens havia de fer l'Agnès Toda. Se'ns ha anat de les mans... Bé, altres dies també se'ns anava de les mans la secció de llengua catalana, però no passa res. El proper dia seràs tu el candidat, així que vés-te preparant. Molt bé, escolta, Iris, recorda'ns la pregunta que posem a prova a l'Eric, que jo crec que avui la tornarà a encertar. Vinga, on se celebra la primera caminada popular en favor del casal permanent de l'autisme aquest dissabte 2 d'abril? A Miami Platja, B a Cambrils o C a Torreforta? Miami Platja, Cambrils o Torreforta? Eric, va, juga-te-la. Vols un comodí? Va, el comodí del 50%, el que descartem una... Sí, traiem una resposta, va. Treu-n'hi una, va, que si no, no ho sabrà. Quina eliminem, Iris, de resposta? Vinga, traiem Cambrils. Traiem Cambrils. La cosa està entre Miami Platja i Torreforta. Eric, tenim alguna música així? Tenim música? Atenció. O uns batecs o alguna cosa així per posar nerviós a l'Eric? Eric, va. És que, a veure, Eduard, la pregunta aquesta setmana o el 50% l'hagués utilitzat l'altre dia que tingués molta més dificultat, però vaja, avui que fem una secció... Mira, que ho compliquem. Et posem aquí... Ostres, escolta, sembla que arribis en mare tan difícil, eh? Exacte. Eric... Arriba la Setmana Santa i arriba també el Dia Mundial de l'Autisme, també. Això mateix. Hem eliminat Cambrils. Miami Platja o Torreforta? Amb què et quedes? No ho sé. Però jo diria que és la C, Torreforta. Tu diries que és Torreforta? Iris, qui ens ajuda a resoldre el trivial d'avui? Doncs tenim a Juan José Caravaca, president de l'associació Todos en Azul. Molt bona tarda. Hola, bones tardes. Senyor Caravaca, benvingut de nou al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al Camp de Tarragona. Ja veu que bé que ens ho passem. Miami Platja, Torreforta, Cambrils, on se celebra la primera caminada popular en favor del casal permanent de l'autisme aquest dissabte 2 d'abril? Pues se celebra aquí, en Torreforta. A Torreforta. Ja hem dit que avui ens faríem un fart de repartir gomets verds, així que a l'Eric n'hi posem un altre després que ahir ja l'encertés. Iris, no marxis gaire lluny, que ara de seguida tornarem a parlar per repassar l'agenda. Fins ara. Fins ara. Avui tenim el senyor Caravaca als estudis de BXC Ràdio, de fet, amb l'Eric Rosique. Eric, objectiu de desenvolupament sostenible, ODS número 17. Aliances per aconseguir els objectius. Doncs sí, de fet, Eduard, podríem considerar l'entitat, l'associació Todos en Azul, amb diferents ODS, amb l'11, el reducció de desigualtats, amb aquest del 17 d'Aliances per aconseguir els objectius. I és que aquest dissabte es celebra el Dia Mundial de l'Autisme i per això l'associació Todos en Azul ha organitzat aquesta caminada popular que ara comentàvem en favor del casal permanent de l'autisme. Serà, com diem, aquest dissabte a la plaça 1 de maig de Torreforta a les 10 del matí i en parlem amb ell, amb el Juan José Caravaca, el president de l'associació Todos en Azul. Senyor Caravaca, moltes gràcies per ser també a l'espai dels ODS, per ser al programa Carrer Major que fan les 8 ràdios del Camp de Tarragona. Gràcies a vosaltres. Per començar, suposo que molt il·lusionats, no?, per fer aquesta caminada solidària des de Todos en Azul a Torreforta, amb tots aquests preparatius ja finals.
Pues sí, sí, la verdad que estamos súper ilusionados y que llegue el día ya para poder hacer esa caminata tan, tan esperada, ¿no? Durante todo el año. ¿Teniu ja algun nombre d'inscrits? Quin seria també potser el, més o menys el que us imagineu d'inscrits? Què seria un èxit també per aquesta caminada solidària? El número d'inscrits ja és un èxit. Ara mateix tenim 195 i el màxim que posem era 200, o sigui, queden 5 places i ja per a nosaltres és un gran èxit. Doncs sí, sí, ho celebrem i encara hi ha disponibles, no? La gent que encara vulgui d'última hora venir, assistir, també hi pot fer-ho, no? També. Sí, sí, puede venir y bueno, ahora mismo hay 5 plazas que se pueden inscribir, pero claro, como es en la calle, o sea, todo el mundo puede apuntarse lo que es la caminata. És un dia festiu, solidari, heu preparat tot plegat, però si vol comencem parlant una mica, no, del que és l'espectre autista, per la gent que no ho sàpiga, expliqui'ns i sobretot com està en aquest punt, no, en aquest any 2022, on ens trobem en el tema de la investigació i de més. Pues mira, ahora mismo en la media europea hay un caso cada 100 nacidos con niños con TEA. Y para nosotros es importante, bueno, el problema es que hay un incremento bestial, ¿no? Cada vez. Y cada vez hay más casos y para nosotros el Día Mundial del Autismo es una gran oportunidad para dar la visibilidad, ¿no? Y concienciar un poco a la población, a la ciudad y a todo el mundo, ¿no? De ese trastorno. Y, a ver, el tema del trastorno del espectro autista es un trastorno neurobiológico, ¿no? Que afecta conjuntamente en el cerebro y por el caso de mi hijo, pues tiene estereotipias, se pone muy nervioso, no habla, él tiene un autismo severo y constantemente pues estamos 24 horas controlando porque no sabe absolutamente nada de los peligros que tiene, ¿no? Y, bueno, el problema de esto es siempre adaptar a nosotros, ¿no? A los padres, ¿no? Concienciarnos y saber lo que tenemos en casa y no es nada anormal, es algo normal. Solamente tienes que convivirlo y saber cómo adaptarte hacia él, ¿no? Y cómo poder ayudarle para que viva este día a día de esta vida, ¿no? Y bueno, sí que tenemos que cambiar cositas, puntos, ¿no? En el entorno nuestro, ser un poquito más adaptados, ser un poquito más inclusivos. Y eso es lo que hacemos de la asociación, ¿no? Ayudar y concienciar y hacer el plan de accesibilidad que necesita como Tarragona, nuestra ciudad, ¿no? Suposo que, vaja, vostè ho ha viscut de ben a prop, el seu cas, com ha viscut també la pandèmia, també per fer-nos una idea, no? Que les famílies, doncs, ho han passat sobretot malament amb el confinament domiciliari, però també com ho heu viscut tot plegat, també, i les persones que ho pateixen. Pues mira, para las familias y las personas con autismo ha sido un complicado al principio, ¿no? De la pandemia. El confinamiento para poder adaptar sus rutinas diarias es lo que más nos ha costado hacer ese cambio, ¿no? Sí que poco a poco se nos ha ido adaptando, hemos ido adaptando nuestra casa, poniendo yo, por ejemplo, puse una capa elástica para poder autorregularlo y tener pues las rutinas, ¿no? Del colegio, la guardería, los juegos, la forma lúdica, todo meterlo en casa, ¿no? Como sea, ¿no? Para que pueda seguir sus rutinas, porque uno de los cambios para ellos de las rutinas es lo que más afecta. I sobretot suposo que també aquesta tornada a la normalitat a poc també doncs, ha sigut profitós, no? D'intentar fer-ho també celebrant-ho amb aquest dissabte, amb aquesta caminada solidària també. Sí, sí, para nosotros ha sido celebrar esto para poder disfrutar, concienciar y que todo el mundo pueda participar y conocer. Para nosotros es algo muy, muy bueno, ¿no? Li veig a la samarreta, Somos la pieza, no? És el que heu escollit, no? Somos la pieza que encaja, és l'eslògan que heu escollit. Expliqui'ns una miqueta com heu escollit. De fet, a més, podem veure, hem compartit a través de les xarxes socials, Eric, no sé si has estat tu l'autor d'aquesta fotografia en què podem veure el senyor Caravaca ostentant aquesta samarreta de la caminada popular, de la peça, una fotografia que es pot contemplar als 8 perfils de Twitter de les emissores que fan possible Carrer Major. Pues sí, la pieza que encaja, bueno, la pieza que falta
es el motivo, ¿no?, del tema del autismo, ¿no? Uh-huh. Porque, a ver, para mí es un crío normal, o sea, tiene algo que es especial, ¿no? Y necesita algún soporte, pero bueno, siempre es lo que se ha comentado en todos los colectivos, ¿no? Que es la pieza que le falta para que, entre comillas, sea un niño neurotípico, que para mí es normal, ¿eh? No es nada. Sí, sí, sí. No, i ens adherim en aquest motiu, fent també aquesta crida, que parlant de la jornada, dissabte a les 10 del matí a la plaça 1 de maig de Torreforta, com serà el recorregut de tot plegat? Perquè serà aquesta caminada, però a més de la caminada també es fan molts actes lúdics, també per als més petits, també heu preparat una jornada completíssima per aquest Dia Mundial de l'Autisme. Pues sí, mira, el recorrido será entre 5 o 6 kilómetros aproximadamente y lo bueno es que es una caminata popular, familiar, que todo el mundo puede participar, personas con discapacidad también, y siempre lo hemos adaptado con el patronat para que puedan ir con movilidad reducida también. Y la ventaja de eso, después de la caminata, cuando lleguen todos allí, todo sigue, ¿no? Y habrá una lectura de manifiesto, luego habrá zumba, luego habrá un verbo solidario, que vienen dos grupos también de la Casa Andalucía. Luego también habrá un grupo de capoeira. Luego también habrá unos tambores que vienen de la Misericordia. Uh-huh. Luego viene Sinus Sport. O sea, viene una barbaridad de grupos musicales y la verdad que es algo espectacular, ¿no? La gente que se involucra de forma altruista a poder participar un día tan especial como este. Doncs sí, i suposo que vaja tot per la recaptació, que és el més important, per la investigació, i que sigui aquesta jornada en què també s'hi tingui la solidaritat de la gent, no? També dividir els socis de Tos en Azul amb els nous socis, també fer la crida, no?, de que cada cop vagi aglutinant més l'entitat, sigui més gran. Sí, por supuesto, nosotros siempre hacemos llamamiento, ¿no?, que se hagan socios todo el mundo, no solamente a familias con autismo, ¿no?, que la persona que quiera colaborar y ayudarnos o incluso quiera dar ese granito de arena y estar informados de todo lo que hacemos, se pueden sumar. O sea, nosotros abrimos las puertas a todo el mundo. Y bueno, que cada día que va pasando vamos teniendo más familias, la entidad va creciendo. Ya uh-huh. digo que llega un momento yo que ya no puedo porque con mi trabajo, los niños, es complicado, pero sí que nunca sacas las fuerzas, ¿no?, de dentro, siempre lo haces todo por tu hijo y porque ves a muchas familias que la verdad, primeramente, que psicológicamente necesitan ayuda y necesitan tener eventos como los nuestros adaptados y exclusivamente para ellos. Ara ho apuntava, que cada cop van estenent més la seva activitat, fan parada fins i tot en més poblacions, van començar doncs, a caminar a Tarragona, ho vam explicar quan van néixer, quan feien les primeres actuacions, i ara fa relativament poc, diria que s'han aturat a Torredembarra, on han impulsat algunes activitats, no? Algunes, bé, més que activitats, treballar amb els pictogrames. Ah, pues sí, fuimos a uno a la torre, me parece que fuimos, y dejemos allí unos cuantos pictogramas y supongo que vuestra compañera Lola nos está ayudando porque es una socia colaboradora y nos está ayudando a poner pictogramas en la ciudad de Torredembarra, seguro. No, sí, sí, i a més també és important, senyor Gravaca, el fet de que aquests diners vagin al casal permanent de l'autisme. Com es troba en aquesta situació? No? Suposo que aquest dia és important, però és molt important també donar-li recorregut durant tot l'any. Ara parlàvem d'aquesta iniciativa a Torredembarra i que vagi estenent durant tots els mesos. Pues sí, esto es importante porque el proyecto del Casal Permanent, que hacemos este acto, lo hacemos especialmente para este proyecto. Creemos que es un centro y un equipamiento como este se necesita para el día a día para las personas con discapacidad. Centro donde se den servicios, donde se oriente a familias, donde se realicen sesiones y actividades a favor de la salud de las personas es lo más importante y ahora mismo no existe con estas características. Y es algo que estamos trabajando y estamos ahí buscando dinero de donde sea para poder hacer realidad una cosa que es tan necesaria, ¿no?
I en aquest punt, arribats al 2022, creu que encara hi ha un camí per recórrer, no? Per la conscienciació, per tenir-ho més present dia a dia de l'espectre autista, que a poc a poc anem encara més visibilitzant el trastorn a tota la població? Pues sí, para nosotros el día 2 son todos los días, ¿no? Son los 365 días que vivimos con ellos. Y el camino es muy largo y duro, pero para las familias, por ello es muy importante, ¿no? Que tengamos esa concienciación y esa visibilidad para conseguir una ciudad más inclusiva. I en les projectes de Tots en Azul, d'aquest 2022, hem parlat dels pictogrames de la Torre, hem parlat també d'aquesta caminada solidària d'aquest dia 2. Suposo que també teniu els projectes en ment, no?, per aquest 2022, sobretot en aquest mes d'abril també, que s'extendrà una mica el Dia Mundial de l'Autisme. Sí, sí. Estamos dedicando muchos esfuerzos para hacer actividades que den visibilidad a las personas con autismo con el fin de normalizar y de esta manera también hacer entre todos una sociedad más inclusiva. Pero... I això s'està aconseguint, però no, senyor Caravaca? Sí, pregunto, sí, sí. Perquè, sí. Sobretot, jo diria que és des d'enguany, des de fa relativament pocs mesos, que els mitjans de comunicació hi estan incidint potser també pel paper que estan desenvolupant algunes grans superfícies o alguns supermercats amb el que s'ha anomenat hores tranquil·les, que és una franja horària per persones amb autisme, en què, doncs, per exemple, es rebaixa la intensitat de la llum, fins i tot la música o la megafonia deixa de fer-se servir. Ho dic perquè de mica en mica s'estan fent unes... passes encaminades a tot això que vostès fa molt de temps que persegueixen. Sí, sí, estamos viendo que muchos supermercados, centros comerciales, están implicándose cada día más. Y, bueno, hasta hace poco hemos firmado un convenio también con Decathlon que van a hacer todo el tema posible de que no haya iluminación tan intensa, que haya franjas horarias que no haya tanta aglomeración de gente. Son cosas que a nosotros nos viene bien para las familias. Ya lo están haciendo muchos supermercados, centros comerciales y la verdad que es una gran alegría, ¿no?, que se vayan sumando a proyectos así para poder ayudar a todas las familias. En tot cas, queda molt de camí per recórrer i això no només és cosa de la gent, de les famílies que hi ha al darrere de l'entitat Todos en Azul, representada per en Juan José Caravaca, que un cop més passa pel nostre programa. Això és cosa de tothom, al final ens implica com a societat i hauríem d'empatitzar amb aquestes famílies. Per tant, hem de fer els deures i tant de bo les passes agegantades, com sembla que s'estan començant a donar, siguin una realitat i l'any que ve, quan parlem novament d'aquestes propostes, puguem dir que hem assolit molts més objectius. Senyor Caravaca, li agraïm que un cop més hagi acceptat la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Que vagi molt bé la caminada del diumenge. Moltíssimes gràcies. Del dissabte, 2 d'abril, el dissabte, des de Torreforta. Sí, sí. A reveure, bona tarda. Gràcies, que vagi bé.